Si a València vols entrar, bota la valla, que hi ha qui de nit treballa de porter. El don de la campana del Micalet, humitat a l'hivern i una garba de palla. Si a València vols entrar, dona la talla i no vagis si no portes diners, que moltes coses veuràs